Bona vesprada a tots. En primer lloc vull començar agraint als organitzadors d'aquest seminari per haver acceptat la meva participació i molt especialment al professor Andrés Boix per, a més d'això, haver volgut acompanyar-me com a discursant. Bé, la meva ponència, que s'enmarca dins del projecte de la Generalitat Valenciana El Derecho Penal frente a las crisis sanitarias, es va dividir en dues parts. En una primera part vaig a analitzar quin és el paper del dret penal vigent en Espanya per a castigar l'incompliment de mesures establides per a fer front a situacions de crisi sanitària. En una segona part plantejaré la conveniència d'introduir un delicte específic per a castigar l'incompliment de mesures establides per a fer front a situacions de crisi sanitària. I és que, si mirem l'actual ordenament jurídic, veiem que no disposem de cap figura delictiva que permeta castigar l'incompliment de mesures establides per a fer front a situacions de crisi sanitària. A pesar d'això, durant la pandèmia del coronavirus, s'ha plantejat en numerosos casos la possibilitat d'aplicar el delicte de desobediència de l'article 556, apartat primer del Codi Penal, per a castigar alguns incompliments de mesures sanitàries, com per exemple les limitacions a la circulació establides durant el període de confinament. Bé, a l'anàlisi d'aquest delicte de desobediència i a la seva aplicabilitat en els supòsits d'incompliment de mesures dictades per a fer front a la referida pandèmia, vaig a dedicar la primera part de la meva intervenció. Hem de començar fent una aclaració que, encara que resulta òbvia, és important destacar-la per a poder, entendre de manera adequada el delicte que ens ocupa. I és que el delicte de desobediència de l'article 556, apartat primer del Codi Penal, de dir que no tutela directament la salut pública, sinó que el que tutela és el normal desenvolupament de les funcions públiques. En efecte, els delictes d'atemptat, resistència i desobediència es troben regulats en el títol dedicat als delictes contra l'ordre públic, concretament en el capítol segon, que inclou tot un conjunt de comportaments agressius, de desconsideració o d'oposició a pretensions d'autoritats, agents de l'autoritat o funcionaris públics en l'exercici de les seues funcions. Generalment s'entén que el bé jurídic protegit en aquests delictes seria el principi d'autoritat en sentit funcional, és a dir, el respecte especial que mereixen els servidors públics en la mesura en què realitzen funcions o duen a terme funcions encaminades a la satisfacció d'interessos públics. Concretament, l'article 556, apartat primer del Codi Penal, tipifica la conducta consistent en resistir o desobeir greument a l'autoritat o els seus agents en l'exercici de les seues funcions. També es castiga com a alternativa la resistència o desobediència greu al personal de seguretat privada. El que passa és que, en principi, en l'àmbit objecte d'estudi en aquesta ponència, no ens interessa aquesta alternativa perquè es limita exclusivament als casos en els quals el personal de seguretat privada actua baix el comandament de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Per tant, anem a limitar l'àmbit d'esta ponència a l'estudi de la desobediència o resistència greu a l'autoritat o agents de l'autoritat. En primer lloc, anem a destacar quin és l'àmbit d'aplicació d'aquest delicte, és a dir, del delicte de desobediència. I al respecte hem de destacar els següents aspectes, bàsicament tres. En primer lloc, la primera qüestió que s'ha de prendre en consideració al estudiar aquest delicte és que l'article 556, apartat primer del Codi Penal, no castiga l'incompliment de normes, sinó la resistència o desobediència a una autoritat o agent de l'autoritat. És a dir, en definitiva, prenent en consideració el diccionari de l'espanyol jurídic, es tractaria de la negativa a complir una ordre dictada per una autoritat judicial o administrativa. Els simples incompliments d'ordres contingudes
en normes jurídiques generals no podrien ser sancionades a través del dret penal, perquè diguem que el dret penal exclusivament podria castigar aquells comportaments que posseïsquen, a més d'antijuridicitat formal, antijuridicitat material. És a dir, a més d'infringir una determinada norma, han de, d'alguna manera, lesionar o posar en perill un determinat bé jurídic. En aquest sentit, si considerarem que el delicte de desobediència castiga el simple incompliment de manaments o prohibicions generals, en aquest cas, com ha apuntat, entre altres, el professor Alberto Alonso, hauríem d'assumir que aquest delicte és, amb molta diferència, el delicte que més s'aplica o que més s'hauria d'aplicar quan les estadístiques ens demostren que no és així. Segona idea important a l'analitzar l'àmbit d'aplicació del delicte de desobediència. Bé, l'article 556, apartat primer del Codi Penal, en segon lloc, tampoc castiga tot acte de resistència o desobediència a una autoritat o agent de l'autoritat, sinó només aquells actes de resistència o desobediència que es produeixen quan l'autoritat o l'agent de l'autoritat es troba en l'exercici de les seues funcions. Bé, en la meva opinió, aquest element típic és l'element clau per a delimitar adequadament l'àmbit d'aplicació d'aquest delicte. Segons la jurisprudència i la doctrina majoritària, diguem que l'exigència que la resistència o desobediència a l'autoritat o agents de l'autoritat es produïsca en l'exercici de les seues funcions significa exclusivament que l'ordre ha d'haver sigut dictada per l'ordre desobeïda, òbviament, ha d'haver sigut dictada dins de l'àmbit competencial de la corresponent autoritat o agent de l'autoritat i, a més, seguint les formalitats legals. Però si ens fixem en el tenor literal del precepte, de l'article 556, apartat primer, veiem que el requisit típic en l'exercici de les seues funcions, diguem que fa referència no al moment en què es dicta l'ordre, sinó al moment en què té lloc l'acte de resistència o desobediència. Repetim, el que castiga aquest delicte expressament és resistir o desobeir greument a l'autoritat o els seus agents en l'exercici de les seues funcions. És a dir, en aquest moment és quan s'ha de produir l'acte de resistència o desobediència. I això significa, en la meva opinió, encara que és evidentment discutible, que l'àmbit d'aplicació del delicte de desobediència de l'article 556, apartat primer del Codi Penal, s'ha de limitar als supòsits d'incompliment immediat d'ordres dictades per l'autoritat o agent de l'autoritat, ja que l'esmentat requisit típic, diguem que pressuposa proximitat temporal entre el moment en què es dicta l'ordre i el moment en què aquesta es desobeeix, així com també certa proximitat física entre el subjecte actiu i l'autoritat o agent de l'autoritat, subjecte passiu de l'acció. Bé, com a tercera idea de l'àmbit d'aplicació del delicte de desobediència, hem de dir que, a pesar del que s'acaba de comentar, l'article 556, apartat primer del Codi Penal, no castigaria tampoc tota desobediència o resistència a l'autoritat o als seus agents en l'exercici de les seues funcions, sinó només aquella que és greu. En efecte, el precepte requereix que es resistisca o desobeïsca greument a l'autoritat o a l'agent de l'autoritat. Si la resistència o desobediència no és greu, en aquest cas no podrà aplicar-se el delicte de desobediència, però sí que podrà resultar d'aplicació la correlativa infracció administrativa prevista en l'article 36.6 de la Llei de Seguretat Ciutadana, que sanciona com a infracció greu, cite textualment, la desobediència o la resistència a l'autoritat o als seus agents en l'exercici de les seues funcions quan no siguen constitutives de delicte. Per tant, aquesta infracció administrativa consisteix, al igual, perquè està descrita de la mateixa forma, al igual que el delicte de desobediència, en l'incompliment immediat d'ordres presencials. Insistís, d'acord amb la interpretació que faig jo del precepte. Bé, la diferència entre la infracció penal i l'administrativa vindria marcada per la intensitat en l'incompliment. És a dir, o millor dit, prenent en especial consideració la persistència en la negativa a complir l'ordre.
Bé, per altra part, i això també és important, cal tindre en compte que si aquest acte de resistència o desobediència es du a terme a través d'actes violents o intimidatoris de certa entitat, en aquest cas no resultarà aplicable cap de les infraccions de desobediència, ni el delicte ni la infracció administrativa, sinó, en el seu cas, resultaria d'aplicació el delicte d'atemptat a l'autoritat de l'article 550 del Codi Penal. Bé, una vegada fets estos aclariments i traslladant la qüestió a l'àmbit d'incompliment de mesures dictades en situació de crisi sanitària, hem d'apuntar el següent. En primer lloc, l'incompliment de les mesures sanitàries per si mateix no pot resultar constitutiu de delicte de desobediència, ni tampoc de cap altre delicte. Tampoc de la infracció administrativa o relativa de l'article 36.6 de la Llei de Seguretat Ciutadana, en contra important del criteri mantingut pel Ministeri d'Interior durant els primers mesos d'estat d'alarma. Es va emetre, faig un xicotet incís, es va emetre un comunicat als delegats de govern de les comunitats autònomes, en les quals s'entenia que com la situació era greu, era greu per a la salut pública, les mesures especialment restrictives que s'havien establit legalment per a fer front a aquesta situació, l'incompliment de les mateixes ja era per si mateix un acte de desobediència, en aquest cas de caràcter administratiu, és a dir, constitutiu de la infracció de l'article 36.6 de la Llei de Seguretat Ciutadana. Però, com hem assenyalat abans, en realitat no es donaria un dels requisits, que és que el que s'ha d'obeir és una ordre emanada d'una autoritat o agent de l'autoritat, una autoritat, a més, que ha de ser administrativa o judicial. Si existissin, això és important, infraccions administratives concretes previstes per a sancionar l'incompliment de determinades obligacions legals, com per exemple la més característica, l'obligació d'usar mascareta en espais públics, l'incompliment de la qual comporta una sanció administrativa amb una multa de fins a 100 euros. És més, i això és molt problemàtic i sí que potser estaria bé que el professor Andrés Boix es referirà o donarà la seva opinió al respecte, que és que inclús sense existir una sanció específica prevista per a l'incompliment d'una obligació concreta establida en aquestes situacions, existís la possibilitat, almenys des del punt de vista legal, existís la possibilitat de sancionar administrativament qualsevol incompliment de qualsevol norma sanitària a través de la infracció administrativa de l'article 57 de la Llei General de Salut Pública, que es refereix a l'incompliment de la normativa sanitària vigent. I en aquest cas, a més, la sanció que té assignada és major que la de la infracció de l'obligació d'usar mascareta en espais públics. En aquest cas, la multa no va fins als 100 euros, sinó fins als 3.000 euros, que en la meva opinió seria una incoherència normativa. Bé, si pot resultar constitutiu de delicte de desobediència, o en el seu cas de la correlativa infracció administrativa prevista en la Llei de Seguretat Ciutadana, la negativa a complir una ordre emanada d'una autoritat o agent de l'autoritat basada en alguna norma dictada per a fer front a una situació de crisi sanitària com l'actual. En aquest cas, l'aplicació de les mencionades infraccions requeriria que el subjecte desobedient es negue a complir l'ordre davant l'autoritat o agent de l'autoritat, ja que solament en aquest cas es podria parlar de l'existència d'un acte de resistència o desobediència a l'autoritat o els seus agents en l'exercici de les seues funcions. Per exemple, si un ciutadà se salta el confinament i es nega a tornar a casa davant el requeriment de l'agent policial, estarà cometent el delicte de l'article 556 apartat primer o de la correlativa infracció administrativa de la Llei de Seguretat Ciutadana en funció de si la negativa a complir ha sigut més o menys persistent. Una qüestió que en realitat s'haurà de veure en el cas concret, però que, diguem que amb un criteri general podem prendre en consideració, l'aspecte temporal. En quin sentit? És a dir, en el sentit de que
s'haurà de prendre en consideració el temps d'oposició que s'hagi dut a terme contra l'ordre, és a dir, el que hagi durat l'acte de resistència o desobediència. Si ha durat més, delicte; si ha durat menys, infracció administrativa. Bé, altra qüestió diferent: si el subjecte és obedient, torna a casa, però passades diverses hores se salta novament el confinament, en aquest cas, què és el que passarà? Que no hi haurà acte de desobediència o de resistència a l'autoritat o els seus agents en l'exercici de les seues funcions. Per a aquests casos podria haver-se previst una infracció administrativa semblant a la que hem vist per al cas de l'incompliment de l'obligació d'usar mascareta, però la qüestió és que no s'ha fet i, per tant, com no s'ha fet, no es pot sancionar, excepte recorrint a què? A la infracció que vos he assenyalat anteriorment prevista en la Llei General de Salut Pública, que de fet es dona la paradoxa de que el subjecte que incomplís la mesura específica de no utilitzar la mascareta en espais públics es veu privilegiat respecte de l'infractor de qualsevol altra norma sanitària que s'hagi establit en el context de la pandèmia. Per què? Perquè hem vist que la quantia de la multa és molt superior en el cas de la genèrica infracció administrativa de la Llei General de Salut Pública. Bé, cal fer un apunt important, i és que la sentència del Tribunal Constitucional 148/2021 ha anul·lat les limitacions a la llibertat de circulació establides en l'article 7.1 del Reial Decret de declaració de l'estat d'alarma, reconeixent a més el dret a revisar i, per tant, a anul·lar les sancions ja imposades que, cite textualment, porten causa, en castellà, traigan causa de les mencionades limitacions. Bé, no seria el cas, en la meva opinió, de les penes o sancions administratives imposades per desobeir ordres concretes de l'autoritat o agent de l'autoritat anteriors a la referida sentència que es basaren precisament en les referides limitacions a la llibertat de circulació. Per què? Perquè diguem que aquestes limitacions legals no serien la causa, que és el que diu expressament el Tribunal Constitucional, sinó l'origen de la corresponent sanció. Quina seria la causa de la sanció? La causa seria l'incompliment de l'ordre concreta de l'autoritat o l'agent de l'autoritat. Una ordre que en el seu moment es va emetre legítimament i que, pel fet que s'hagi declarat la inconstitucionalitat de la normativa a la qual es va basar la seva emissió, això no fa que perdi la seva legitimitat. Ja dic que això és una qüestió molt dubtosa, però en qualsevol cas és la meva opinió, diguem, amb un anàlisi possiblement massa superficial. Bé, en canvi sí que haurien de ser anul·lades, això sí, les nombroses sentències de conformitat condemnatòries per delicte de desobediència dictades en els primers mesos de l'estat d'alarma per incompliment reiterat de les mencionades limitacions. Torna a fer un incís. Hem assenyalat abans que el Ministeri de l'Interior, en contra del que hem entès o estem entenent en aquesta ponència que s'hauria d'interpretar la infracció administrativa de desobediència, entenia que el fet d'incomplir les limitacions a la llibertat de circulació establides durant l'estat d'alarma, això ja en si mateix era constitutiu de la infracció administrativa de desobediència. Per què torna a dir això? Perquè això va tindre a la seva vegada una influència en la interpretació del delicte de desobediència durant els primers mesos de la pandèmia. En quin sentit? En el sentit següent. S'entenia que si bé el simple incompliment, i encara que fos una única vegada, de les referides limitacions legals ja era constitutiu de la infracció administrativa de desobediència, si aquest incompliment era reiterat per la reiteració de l'incompliment, passàvem de la infracció administrativa de desobediència al delicte de desobediència. Com dic, aquestes sentències, aquestes sancions establides en les sentències de conformitat, per molt que siguin sentències de conformitat, aquestes sí que, d'acord amb l'establit en la sentència del Tribunal Constitucional, sí que haurien de ser revisades i, per tant, anul·lades. Bé, una vegada vist quin seria, en la meva opinió,
l'àmbit d'aplicació del delicte de desobediència de l'article 556, apartat primer del Codi Penal i de la correlativa infracció administrativa, hem de plantejar-nos si resulta adequat que en una situació de crisi sanitària, com la del Covid-19, només puguen sancionar-se penalment incompliments de les mesures sanitàries que s'hagin produït davant d'una autoritat o agent de l'autoritat en l'exercici de les seues funcions. La meva resposta és que no resulta adequada aquesta absència de previsió sancionadora penal. Una cosa és que el simple incompliment de mesures sanitàries, per si mateix, també les dictades en situació de crisi sanitària, no pugui resultar constitutiu de delicte. Altra cosa diferent és que determinats incompliments d'aquestes mesures, diguem que puguen ser castigats perquè s'hagin traduït en una situació de perill d'augment del risc de contagis. És a dir, en definitiva, que a través de l'incompliment de la corresponent mesura sanitària s'hagi incrementat les possibilitats de contagi de la malaltia entre la població. Seria el cas, per exemple, encara que en seguida pensareu que és un poc dubtós que es pugui sancionar aquestes conductes, però seria el cas, per exemple, d'acudir a una festa il·legal multitudinària en la qual s'infringeixen de manera patent, de manera manifesta, les mesures sanitàries. Aquesta idea és important. L'increment del risc de contagi es produiria inclús en el cas de que la persona que incomplís les normes sanitàries no està contagiada. Per què? Perquè precisament amb el seu comportament s'exposa a ser vector de transmissió de la malaltia. És a dir, que com el que aquí es tractaria de protegir és la salut pública, en aquest cas el risc de contagi també es veuria incrementat per el comportament incomplidor del subjecte no contagiat. Bé, es tractaria en definitiva d'introduir un delicte semblant a el que està previst en l'article 318 del Codi Penal xilè, que castiga amb una pena alternativa de presó de curta duració i multa, cita textualment, a qui posara en perill la salut pública per infracció de les regles higièniques o de salubritat degudament publicades per l'autoritat en temps de catàstrofe, epidèmia o contagi. Bé, en aquest cas, veiem que s'inclouen dos requisits típics que estan relacionats, però que són dos elements típics diferents, que és, per un costat, que s'infringisquen les normes sanitàries establides per a aquest tipus de situació, per a situacions de pandèmia o de crisi sanitària, però, a més, que es produïsca un perill per a la salut pública. Evidentment, aquest perill per a la salut pública no podrà ser un perill abstracte, perquè, si no, el propi perill abstracte ja estaria inclòs en l'altre element típic i no pot ser que el legislador es referisca a dos elements típics que siguin, en aquest cas, hi ha que entendre que un dels requisits típics afegís alguna cosa a l'altre requisit típic. Per tant, en aquest cas, el que es castigaria és infringir determinades normes sanitàries, les establides en situacions de pandèmia, en les quals, a més, es produirà un increment en definitiva del risc de contagi. Bé, un delicte d'aquest estil, en principi, podria encaixar sense problemes en el capítol del Codi Penal espanyol dedicat als delictes contra la salut pública. Si prenem, per exemple, en consideració la classificació, o millor dit, els elements comuns que estableix, per exemple, el professor Antonio Doval en relació amb els fraus alimentaris, però que també els combina amb la resta, o millor, els deriva de la resta de delictes contra la salut pública, diguem que ens trobaríem amb que els delictes actuals contra la salut pública, en definitiva, el que venen a castigar és la posada en circulació de determinades substàncies que el consum dels quals resulta perjudicial per a la salut. Bé, en aquest esquema perfectament es podria incloure un delicte com el que he assenyalat. En els dos casos es tractaria d'un delicte de perill comú per a la salut de les persones, és a dir, per a una pluralitat indeterminada de persones,
però en aquest cas no aniria referit a l'inclusió en el mercat o la posada en circulació de substàncies o productes que produeixen un dany greu a la salut, sinó que el que estarien referit és a, diguem, posar en circulació l'existència d'un virus que pot produir una malaltia que causa greus problemes de salut. Però diguem que l'esquema és molt semblant en un cas i en un altre. Bé, en definitiva, tenint en compte els greus efectes que ha produït i que continua produint el coronavirus, doncs jo crec que és recomanable o almenys plantejar-se la possible introducció en el Codi Penal espanyol d'un delicte semblant al que vos he assenyalat del Codi Penal xilè, sempre, evidentment, que vingui acompanyat de penes proporcionals. No? Evidentment, una pena privativa de llibertat, no necessàriament de presó, pot ser localització permanent de curta durada i luego alternativament la possibilitat d'imposar multes, o una altra sanció. Bé, i com a idea ja conclusiva, considero que és millor que el dret penal es prepare per a fer front a una eventual crisi sanitària, introduint un delicte semblant al de l'article 318 del Codi Penal xilè, que a la vista d'una crisi es relaxen els seus principis i garanties. Per exemple, utilitzant un tipus penal ordinari com el de desobediència de l'article 556, apartat primer del Codi Penal, per a castigar comportaments que en altre context no serien constitutius de delicte. Això ha sigut tot. Moltes gràcies.